Per primera vegada al ple parlem de la tabacalera per donar una solució. I no és una solució que Esquerra Republicana recolzi, sinó que, parlant de llavors, crec que aquesta també és una proposta que ja es va estar treballant al mandat anterior. Per tant, és una continuïtat que celebrem. Parlem d'un equipament universitari amb estudiants i amb professorat. En definitiva, un espai amb vida. I el que aconseguirem entre tots, a més, i així ho espero, és que la Biblioteca Provincial també vagi a l'edifici Noble. Però a la tabacalera també en voldrem l'ICAC, li voldríem també una ampliació del Centre Mèdul d'Art Contemporani i moltíssimes altres coses. I perquè som partits d'esquerra, evidentment volem solucions públiques, però hem de ser realistes i hem de ser pragmàtics. Però en tot cas estem veient com una universitat vol apostar per un espai on actualment no hi ha absolutament res. Un espai mort, tancat fa més de 15 anys, i que com més anys passen, més difícil i més costós és de recuperar. La tabacalera que imaginem és meravellosa, però hem de començar per algun lloc. I aquesta és una gran oportunitat. No és un calaix de sastre, tot té sentit. Educació, cultura. Parlem d'estudis que no es cursen a Tarragona, parlem de donar vida, de fer ús de l'anella quan actualment no hi ha activitat en aquelles franges horàries i, per tant, parlem de solucions. De veritat posarem traves a qui està a punt d'invertir gairebé 5 milions d'euros en una de les ferides i un dels morts més grans que tenim a la ciutat?